Un motorista va morir ahir a la tarda en un accident de trànsit en una col·lisió cotxe-moto que es va produir a la carretera de Navarcles a Santpedor, dins de la trama urbana d'aquesta darrera població. La víctima mortal és Joan Sala Camproví, de 57 anys, veí del poble i molt conegut en els àmbits excursionistes de Manresa i de Santpedor i del Bages en general. L'accident va passar pocs minuts després d'un quart de set de la tarda davant de l'antic camp de futbol. En una col·lisió cotxe-moto s'hi van desplaçar dues ambulàncies del SEM, policia local de Santpedor i Mossos d'Esquadra, però no es va poder fer res per salvar-li la vida. Per cert, que segons publica Nació Manresa, la conductora de l'altre vehicle implicat en l'accident va donar positiu en el control d'alcoholèmia i es tramitarà per part de Mossos la denúncia corresponent als jutjats de Manresa.